què tal? Bé, nosaltres insistim en estos verihuevos per al dia la veu, per al diari la veu, continuem pegant-nos la palissa així, la tabarra. Avui tenim un verihuevo que és, per una banda, part del diari del retrocés, este que portem des de fa molt de temps, el diari del retrocés, està el procés i el retrocés. I també tenim una cosa profundament, profundament anticlerical, és una cosa que porta jo avui. Així que arrenquem en esta cosa de... retorno al pasado, d'esta cosa de la màquina del tiempo, time machine, look you any well. Tenim a veure Castelló de la Plana, en Castelló de la Plana Vox, estem a treball d'igual, vol eliminar els noms de la de plaça del País Valencià i dels carrers Joan Fuster i Isabel Clara Simó, Joan Fuster, per l'amor de Déu, a Castelló de la Plana, altra volta, pum, estan obsessionats en les plaquetes, que no teniu altra cosa que fer. Bueno, Antoni Hortolà, el de Vox, de Castelló, que és un, ja vam parlar d'ell quan lo dels l'atac al Casal Popular dels feixistes, diu, es tracta d'una nomenclatura clarament catalanista, diu Antoni Hortolà, clarament catalanista, teledirigida cap a una ideologia determinada. Jo tampoc vull proposar un nom concret. Però si no vols proposar un nom concret, tate que, calla la boca, collons, què vols posar ahí, Una pegatina, Bueno, total, tenim lo de Castelló de la Plana, vale? Retorno al pasado, Volem llevar les plaques. I també tenim això que mos ha fet gràcia, i és que Barrera Cultura, quitarà el nombre de Carles Santos dels Premis de la Música Valenciana. Hòstia puta, a veure, Carles Santos, per l'amor de Déu, també Carles Santos, és de Vinaròs, hòstia. Anem a veure, això s'han agarrat a que la viuda del músic, s'han agafat això, va criticar en 2020 la denominació dels premis perquè deia que ella deia que és que ell no li gustava el pop ni los cantautores. Anem a veure, pues no passa res. Anem a veure, jo què sé, els premis Goya de cine, pues jo què sé, igual a Goya no li agradava molt el cine, igual no anava al cine. Goya, Francisco de Goya, i Lucientes, jo què sé, però anem a veure, però els premis eren els premis que... Bueno, altra volta, això és el retrocés, i estan obsessionats en llevar tot el nom que siga pancatalanista, vale? I ara tornem, ara anem a la part, esta, la segon part del verihuevo, que era la de profundament anticlerical. I és que vaig a dir-vos la veritat. Jo avui no estic molt catòlic. A més, estic ahí clavat, pensant coses de la Bíblia, llegint animalades, per a de juny, que estem en el Miquelet, i em declare profundament anticlerical. Hermanos, hijos míos, vamos a analizar cuatro cosas que están pasando en estos momentos en la Iglesia Valenciana. A veure, bon aplique, anem a veure. Tenim, per una banda, lo de la Mare de Déu, el traslado de la Mare de Déu. Diu, un fervor que dura ya 101 años, que diu, este fervor ya dura 101 años. Pues diu, pues ya está bé la cosa. Collons, pues ja són molts anys. La Mare de Déu, això que la trasladen, la trauen tots ahí. I vaig a dir-vos una cosa, que ho he pensat des de fa molts anys. Lo dels xiquets, em pareix un animalat. A vosaltres us sembla un animalat, lo de tirar-li els xiquets a la Mare de Déu, els xiquets estan plorant, mireu-los, els tinc ahí en la foto. El xiquet este plorant, este també. N'hi ha uno que està així, hòstia, que... Per l'amor de Déu, si la mateixa Mare de Déu, la mateixa Mare de Déu està mirant-los, els animalots, estos dient-los... Txell, voleu fer el favor? Voleu fer el favor de deixar els xiquillos en pau? No cal que me'ls porteu així. Un fervor, valencians tots a una veu, visca la Mare de Déu! Això és un clàssic. D'este acte que jo continuo flipant en aquestes coses, no? Per això me declaré profundament anticlerical. També em fa gràcia el tema de les autoritats, vale? Ara estan ahí les autoritats, mira, si teniu la foto, ahí teniu a la Maria José Català, teniu a la Llanos Massó, la de les Corts, la gent li diu, en Twitter li diu Morticia, que dius, home, no és Morticia, és una altra cosa, no sé què és, però Morticia doncs no és, Bueno, total, tenim la Llanos Massó, a la Català tota orgullosa, i a la banda, i en el bastó d'alcaldessa, i el Barrera, mireu-lo, el Barrera, el torero Barrera, el Barrera està mirant al militar, mireu-lo, la planta que té el militar, i el Barrera l'està mirant, que són aquestes coses que dius quan diuen en xarxes, quédate com quien te mire,
Como Barrera mira al militar. Quédate con él. Barrera està dient-li coses. Està dient-li que te gustaría ver una buena corrida? Bueno, jo crec que la cosa va per ahí. I tenim a les autoritats. Aquesta foto, per cert, li poses un poquet de tono sèpia i són els anys 40 en Espanya. Espanya de Franco. I ja està, este fervor. També hem pogut registrar, és una cosa que jo encara no m'havia clavat un poc a investigar, a averiguar del nou arquebisbe que teníem, nosaltres teníem l'anterior, el Cañizares, que era una canya, no? Però teníem el nou, que és l'Enrique Benavent. Enrique Benavent, li van criticar perquè feia homilies en valencià, ¿vale? Però n'hi ha una part de literatura de l'Enrique Benavent que mos ha agradat molt, no? Perquè ell ha fet en la seva homilia, ha sorprès, no? Perquè ha fet una enumeració de segments socials que poden ser receptores de la virtut de la Virgen. Entre esos segmentos sociales està les víctimes de la guerra, les víctimes de la trata, mujeres que són sometidas a violència, seres humanos concebidos i no nacidos, quienes se sirven de la maternidad subrogada que convierten al ser humano en mercancía, las víctimas de la guerra, de violencia digital, de ideología de género. Ell ha posat ahí tot, ho ha posat tot en un sac, no? Que li han faltat pues, els afectats pels desnonaments, per les hipoteques, els afectats pels abusos sexuals de l'Església Catòlica, no està ahí, els abusos sexuals de tanta i tanta gent que han sigut abusats sexuals per l'Església, les víctimes dels bous al carrer, que també n'hi ha, que els enganyen, i jo què sé, immigrants expulsats de baix del pont o immigrants que van a parar baix l'aigua travessant el mar o el CIE de Zapadores, se'n van directament al CIE de Zapadores, tot això no està. Però hi ha una cosa de Benavent que m'agrada molt, perdoneu que estic profundament anticlerical, perdoneu-me, així sí que li pega això, dice, ha fet una reflexió que és literatura fantàstica, això és una cosa que m'agrada molt, no sé si és del very well o què, però diu, perquè ha coincidit la data amb l'ascensió del Senyor, l'ascensió del Senyor. Entonces, él se ha permitido jugar con lo celestial y lo terrenal. Diu, l'ascensió del Senyor nos recuerda que nos recuerda no estar atrapados en nuestros egoísmos. Mirar al cielo no es mirar en un mundo irreal. No absolutizar las cosas del mundo. No absolutizar las cosas del mundo que dius. ¿Qué estás dient, Enrique? Bueno, anem a veure. Però això és la part d'arriba, no hay que absolutizar mirando hacia el cielo. Però mirando hacia abajo, se refiere a que la Mare de Déu mira hacia abajo. Home, diu, clar, perquè està xeperudeta, la Mare de Déu no pot mirar cap a dalt. Mira hacia arriba. La Mare de Déu no pot mirar cap a dalt, no veu que és xeperuda. Bueno, total, que la Mare de Déu descubrimos que su mirada está orientada hacia la tierra, ¿verdad? Ella ve el corazón de sus hijos, porque están ahí abajo. Porque la mirada de una madre es la que nace del amor, no de la indiferencia de quien se desentiende. Su sonrisa nos da paz y esperanza y nos lleva por el camino del amor, no del temor. Mirar al cielo no significa desentenderse de la tierra. ¿Qué dios? ¿Qué? Bueno, total, señores y señores, un aplaudiment per a Enrique Benavent, que ha fet una literatura especial sobre el cielo i la tierra. I ja rematem este verihuevo profundamente anticlerical, el rematem con el cisma en Belorado. Uns convents, hi ha unes motxetes d'uns convents de Burgos i Vizcaya que fan coses de trufes, tenen un negoci amb la trufa que té. Total, que han declarat les monges clarisses abandonar la Iglesia Católica. Han dicho, no, no, nos vamos de aquí. No están molt d'acord en els papes estos que tenim. Ells reneguen de los papes, tilden de herejes. Diuen que són herejes los papas posteriores a Pío XII. Que dius, oh no, ¿vale? I segueixen, ells han dit, però esto per una qüestió, és una trama de compraventa, és una qüestió immobiliària. Que no tal, entonces ells han dit, pues se n'aneta a l'Església. I les mongetes de les trufes que tenen, són estupendes. Tenen unes dentoles que les monxetes segueixen a un obispo. Han dit, pues vamos a seguir a este, que és un obispo excomulgat de l'any 2019, que li diuen, molt bo, són molt bo, li diuen Don Pablo de Rojas Sánchez Franco.
És broma. Li diuen Rojas Sánchez guión Franco. I és ultranacional, és ultra tradicionalista, perdó. I va ser excomulgat per en aquell moment el bisbe de Bilbao, no? Este home resulta que és seguidor de les doctrines d'un prelado vietnamita que està connectat directament con la secta del Palmar de Troia. Que dius, venga, senyor! I este era un verihuevo anticlerical, absurdo, se n'anem cap arrere. Fa una miqueta de por, però de deberes, eh? Mos falta així la música del nodo i seria perfecte.